quan vostè vulgui. Moltes gràcies, senyor president. Per a Compromís és molt important que avui estiguem parlant de l'auditoria ciutadana. I és molt important perquè Compromís va ser el primer grup d'esta càmera que va parlar d'una auditoria ciutadana del deute. I això per a nosaltres és imprescindible, per a Compromís és essencial, perquè volem diagnosticar totes i cada una de les coses i de les accions de govern que s'han fet així. I foren també els primers en reclamar el no pagament del deute il·legítim. I va ser en uns moments en què quan es parlava del no pagament del deute il·legítim era com fer coses de radicals, coses impossibles. Per tant, jo crec que aquest debat es trasllada a la cambra i que pel que veig s'ha arribat a una transacció que celebrem i s'arriba a un acord i es vota favorablement, jo crec que va ser molt positiu. En un principi pensàrem en presentar una esmena en el que es parlara d'una auditoria ciutadana pública, però després de veure l'exposició de motius de la moció subsegüent de Podem i després de les converses mantingudes, veien que la voluntat era aixina, que fora una auditoria pública i no que vinguera així una consultora externa, una empresa a fer el que normalment estem habituats. I per tant també celebrem esta transacció en el que accepta el grup socialista, perquè creguem que encara que la sindicatura de comptes ha de tindre també un paper fonamental, també la intervenció general de la Generalitat, però la ciutadania ha d'estar ahí. La ciutadania ha d'estar per a avaluar, per a diagnosticar, per a participar. Per a nosaltres això és una cosa irrenunciable. Hem de dir també que fer una auditoria ciutadana no serà fàcil, perquè estem parlant d'un procediment novedós, una cosa que no és habitual en les administracions. També hem de ser realistes, no serà fàcil el no pagament del deute il·legítim, però sí que és important diagnosticar-lo, saber què és, saber què representa, sobretot de cara a prendre mesures, a legislar, perquè el que ha passat que no torne a passar. I si l'auditoria ciutadana és important per a diagnosticar este deute il·legítim, és més important encara per a tindre unes polítiques públiques transparents. Nosaltres creguem en la transparència, perquè volem que la societat tinga la màxima informació possible, que la societat siga crítica en els seus governants, que la societat siga crítica en els seus representants. No voleu una societat aborregada, no voleu una societat adormida, perquè miren, quan la societat té informació és una societat crítica, i quan més informació tenim, més pluralitat, menys bipartidisme, i la nostra voluntat voldríem aquesta pluralitat i aquests grups que hi ha avui en dia en el Parlament Valencià que sigui una cosa que dure molts i molts anys. Moltes gràcies.